Com deia la Marta, a mi el centre d'estudis doncs, em va fer l'encàrrec de poder-vos explicar, recordar també conjuntament quin va ser l'origen no? i el per què d'aquest programa Límits i intentaré respondre una mica doncs, a aquestes preguntes. Prèviament, a mi sí que m'agradaria, per començar, és explicar per què cal treballar amb la família en el marc de la justícia juvenil. Bàsicament, recordar que hi ha dos motius claus no? amb el perquè aquest. Un és que el marc legal de la justícia juvenil doncs, ja ens diu que és important treballar amb les famílies. És important perquè, evidentment, estem treballant amb menors d'edats entre els 14 i 18 anys, és a dir, joves que cometen un fet delictiu entre aquestes edats. I malgrat també treballem en els procediments judicials amb joves més grans de 18 anys, fins als 23 o més en alguns casos, tots estan dintre del mateix marc de justícia juvenil. I què ens diu la llei orgànica 5-2000, què ens diu la llei 27-2001 sobre les famílies, sobre aquesta participació dels pares en aquest procediment judicial? Cal recordar que en tota la legislació de justícia juvenil i els conseqüents documents també normatius de l'administració que assenyalen que és obligatori informar a la família del menor de totes les actuacions que es facin amb el seu fill. Els pares tenen la pàtria potestat, no poden quedar exclosos de la responsabilitat vers els fills menors d'edat. Però també ens diu que cal promoure la col·laboració i la implicació de les famílies, sempre que no sigui perjudicial per al menor, és a dir, sempre i quan la família no sigui un factor de risc per al menor. També la legislació ens diu que cal prioritzar els programes d'actuació en l'entorn familiar i social propi. I realment és així, perquè les dades de justícia juvenil ens demostren any a any, ens demostren que la major part dels menors amb els quals s'intervé estan vivint en el seu entorn propi, estan vivint amb les famílies. El 2013 es varen atendre 6.010 menors i d'aquests 6.010 menors, 533 estaven a centres. Això vol dir que 5.477 menors varen ser atesos mentre estaven en el seu entorn propi. Podríem dir doncs, que la gran majoria estan en el circuit de la justícia juvenil i viuen amb les seves famílies. És important recordar aquesta raó clau que impulsa, diríem, tot el treball amb les famílies que s'està fent avui en dia. No? La segona raó del per què cal treballar amb les famílies és perquè els estudis i la investigació empírica han mostrat que els menors amb suport familiar i amb suport social tenen més possibilitats de reinserció social. I evidentment, clar, la finalitat última de la nostra actuació, de la justícia juvenil, és la reinserció social dels menors i joves. Tota actuació des de qualsevol equip, assessorament, mediació, medi obert, centres, tota actuació apunta a aquesta finalitat. I aquesta finalitat vol dir que hem de treballar per evitar que tornin a reincidir en la conducta que els ha portat a entrar en el circuit de justícia juvenil. Per tant, podem dir que evitar la reincidència és un treball que sempre té incorporat un component preventiu. És a dir, no anar més, evitar repetir la falta comesa, la conducta delictiva, el delicte violent o prevenir la consolidació mateixa de la carrera delictiva. I és que diferents autors, i tots ho sabeu, entre ells també Santiago Redondo, aconsellen que cal prevenir els efectes iatrogènics dels sistemes judicials. És molt millor que no vagin passant pel circuit de justícia juvenil, és molt millor que entrin aviat i surtin. No? Ens donen aquests autors i la investigació ens dona tota una sèrie de recomanacions per a les polítiques de reinserció encaminades a prevenir aquests efectes i a prioritzar les necessitats del desenvolupament personal i social sobre les consideracions més punitives. I està clar que una de les recomanacions és la intervenció amb la família. Tots sabem que un adolescent amb factors de risc individuals alts
impulsivitat, hiperactivitat, falta d'empatia, però amb un bon suport familiar té més possibilitats d'una integració social acceptable que un adolescent amb les mateixes característiques personals o similars, però sense aquest suport familiar. Per tant, com aquí us apuntava en la diapositiva aquesta, diuen alguns autors que la intervenció amb adolescents amb problemes de conducta delictiva i violenta sempre està incompleta si no s'implica també a la família. Vistes aquestes dues raons per les quals sí cal intervenir des de la justícia juvenil amb estratègies o amb intervencions diverses amb la família, i atenent a la necessitat i la importància d'aquest treball, evidentment que tots els professionals de la Direcció General des de fa molt, molt de temps fan servir diferents estratègies i metodologies per implicar les famílies en els processos educatius dels fills. I tots ho sabeu, sessions, entrevistes amb els fills, amb la família, però gairebé sempre de forma individual. Les estratègies utilitzades han sigut sempre en format individual. Quan i com es planteja l'actuació en grups de famílies? Aquesta novetat, aquesta forma, aquesta modalitat diferent. Quan i com? Doncs realment va ser una idea que va sortir d'una col·laboració interdepartamental. Quan es va signar un acord de col·laboració entre el Departament de Justícia i el Departament de Salut, en aquest acord es va incloure que calia dissenyar actuacions preventives amb grups de famílies. El 2006 es va començar una col·laboració amb tècnics de la Subdirecció General de Drogodependències per parlar de l'actuació preventiva en famílies. I és que el Departament de Salut ja tenia elaborats programes grupals per a pares i mares en general, a nivell universal, com per exemple Connecta amb els teus fills, o també per pares i mares consumidors, el programa 8 Equilibris, perquè havien vist i s'ha vist que l'aprenentatge en grup comporta avantatges per reforçar les habilitats educatives. Comporta l'avantatge de la identificació amb els iguals, les possibilitats de modelatge, l'estímul, el reforç. I ara, bueno, des del Departament de Salut, es volia facilitar eines als professionals que tenien a famílies amb fills que començaven a tenir dificultats tant amb la gestió de riscos en general com també amb problemes de consum de drogues en particular. Per tant, es va prioritzar la intervenció en població de justícia juvenil. I en aquell any, el 2006-2007, es va seleccionar una entitat externa, el Promoció i Desenvolupament Social, PDS, perquè liderés o perquè ens ajudés a dissenyar aquesta eina grupal d'actuació preventiva. Una entitat que feia molts anys que treballava en aquesta línia i que pensàvem que ens podia ajudar a fer aquest disseny. Com dissenyar el programa i sobretot com implementar-lo? Vàrem començar a pensar quins eren els passos que havíem de seguir per fer aquest disseny d'aquesta nova actuació en un context on no estàvem gens acostumats a treballar en grup i on el treball en grup realment espantava una mica pel desconeixement que teníem. I vàrem elaborar una sèrie d'objectius que ens guiessin una mica en aquest trajecte i en aquest camí. Estava clar que si era una proposta de caràcter preventiu i si també es tractava de fer un entrenament en habilitats educatives, això implicava sí o sí que havien de ser famílies que convisquessin amb el fill. Convisquessin amb el fill per poder, en el transcurs de l'aprenentatge d'aquestes famílies, practicar amb aquests fills tot allò que el programa els hi anava, diríem, orientant, oferint i els hi anava ensenyant. Per tant, preferentment la derivació l'haurien de fer els equips de mediació i assessorament i els equips de medi obert. És a dir, era un disseny preventiu per famílies primerenques, famílies que entraven, que els seus fills entraven al circuit de la justícia juvenil per primera vegada, amb aquesta idea d'evitar que anessin escalant el circuit, que anessin entrant cada vegada més. Per tant, el primer objectiu va ser dissenyar un programa adaptat a les famílies que derivessin aquests equips, famílies primerenques.
Després del primer disseny, calia experimentar-lo en un grup de famílies i reajustar-lo en base al primer testeig. També, un cop fet aquest disseny, es tractava d'aprovar-lo tant per part de Justícia com per part del Departament de Salut i implementar-lo als diferents territoris, tenint en compte les possibilitats i els recursos de cadascun. I això volia dir tècnics disposats i preparats, formats, espais disponibles per poder portar a terme l'actuació, nombre de famílies per poder fer un grup de 12 persones o 15 persones, que era el nombre, diríem, ideal, per poder treballar amb ells, i després, evidentment, el disseny d'un pla de formació conjuntament també amb l'entitat per poder preparar els tècnics i per poder fer aquest tipus d'intervenció. Un últim objectiu que es va plantejar era incorporar a l'organització procediments i recursos de treball que permetessin d'alguna manera mantenir aquest programa de forma regular i continuada dins del sistema de justícia. Aquests objectius van d'alguna manera es varen anar desplegant per una sèrie de fases. La fase de disseny i experimentació, el 2007, amb la constitució d'un equip de coordinació interna, jo recordo en aquell moment que hi havia una coordinadora de l'ESMAT i un coordinador de Medi Obert, i amb ells vàrem començar a dissenyar tots els passos que s'havien de fer. Es va constituir també un grup de professionals de Medi Obert i també de l'ESMAT que van col·laborar amb l'adaptació d'un programa que ja existeix actualment, llavors ja existia, un programa que es diu Protego i que està a l'abast de tots els equips de serveis socials i està també a l'abast de les escoles, i és un programa que s'adreça a famílies que tenen els fills d'una edat entre 9 i 13 anys. Aquest programa va ser el punt de partida, va ser la base, i amb els professionals de la justícia juvenil es va començar a adaptar aquest programa, revisant els exemples, proposant canvis de continguts, proposant canvis de sessions. Per tant, es va fer tot un treball col·laboratiu entre l'entitat, que aportava el coneixement de la tècnica grupal, i els professionals de justícia juvenil que aportaven el coneixement de les característiques dels menors que teníem i de les famílies. Després, la fase d'aprovació i implementació. Ja us he comentat que el programa Límits es va editar el desembre del 2009 per part del Departament de Salut i es van començar a fer les primeres aplicacions a Barcelona, Sabadell i Tarragona, per part de l'entitat i per part de tècnics de justícia, com observadors. Què es pretenia? Es pretenia que el coneixement de l'entitat en el maneig de la intervenció grupal també l'aprenguessin els tècnics de justícia juvenil. Per tant, la conducció dels grups es feia compartida entre el professional de l'entitat, Jaume Larriba en aquest cas, i un tècnic de justícia juvenil, com observador. Sempre aquest programa es maneja, diríem, amb dos monitors, un monitor principal i un monitor observador. D'aquesta manera, l'entitat també podia anar formant els professionals de justícia juvenil. Es van fer tallers de sensibilització, si recordeu. A l'inici es van agrupar tant professionals de l'ESMAT com professionals de Medi Obert. I també es va realitzar un curs sobre la intervenció en famílies en el centre d'estudis. Es continua la fase d'implementació i es continua ampliant l'aplicació del programa Límits a Girona, Lleida i Mataró per part de l'entitat i també per part dels tècnics de justícia. Tots aquells professionals que havien sigut tècnics observadors en parella amb el professional de l'entitat passen a ser monitors principals i, per tant, ja dirigeixen autònomament els grups de famílies. Això és una roda, és un cercle, i els tècnics que estan més avançats, que han fet més aplicacions i que, per tant, són monitors principals, poden anar conduint aquests grups conjuntament amb d'altres nous tècnics que fan parella com observadors. Paral·lelament
Hi ha un pla de suport, que actualment vosaltres sabeu que està vigent, un pla de suport amb l'entitat experta també, i aquest pla de suport es dissenya anualment per tal de donar 6 sessions als professionals que estan portant a terme aquests grups. Són sessions on els professionals poden aportar dificultats o preguntes sobre la implementació del programa. Dit això, bé, l'elaboració dels documents, només us ensenyo que aquí hi ha tota una sèrie de documents que s'han anat elaborant per facilitar, diríem, l'organització d'aquest programa. Un primer document va ser els criteris bàsics per l'aplicació i la derivació de famílies. Les famílies que podien o no expressar petició d'ajut, és a dir, els fills podien estar en un procés de mediació o assessorament o en una mesura de medi obert. També fins i tot hi han participat algunes famílies que tenien els fills en règim obert i en una fase de desinternament. També famílies preocupades pel fill amb interès de buscar solucions, eren famílies també susceptibles d'entrar en aquest programa, disposades a compartir espais de treball conjuntament amb d'altres famílies o que, evidentment, entenguessin el català o el castellà. Eren alguns dels criteris que havíem apuntat inicialment per la derivació d'aquestes famílies. Es va construir una fitxa de derivació per facilitar també tota la coordinació entre els equips, díptics per a famílies per informar de què es tractava aquesta actuació, díptics per als professionals que havien de derivar aquestes famílies, pòsters informatius en les seus dels equips on s'havia de dur a terme aquesta actuació i, evidentment, també uns criteris perquè quan els tècnics haguessin ja fet el programa poguessin elaborar un informe d'avaluació. Aquest informe d'avaluació arriba a la unitat de programes d'innovació, l'ANA, que és la tècnica, els analitza i a partir d'aquests informes d'avaluació tenim un mínim coneixement sobre el funcionament de totes les edicions que s'han fet anualment. I és així com, ara per ara, es va elaborant cada any un calendari d'aplicacions del programa Límits, que actualment a Girona, Lleida, Tarragona i Barcelona, és a dir, a totes les poblacions, ara per ara, està extès. Després veureu una mica com es distribueix això en una altra diapositiva. Tota l'aplicació, ara per ara, també està a càrrec dels tècnics de la Direcció General, és a dir, l'entitat no està portant en aquest moment grups de famílies, només l'entitat pot portar en un cas puntual algun grup de famílies quan trobem que en un territori falten professionals formats per poder-ho portar a terme. En aquest moment sí que reclamem l'ajuda de l'entitat, però diríem que ara per ara és un programa exclusivament portat per tècnics de justícia juvenil. I el pla de suport, com us deia, continua estant. Pensem que és clau que els professionals vagin tenint unes sessions de supervisió i de suport en aquesta aplicació. Aquí veieu una mica la gràfica de famílies, persones beneficiades i edicions realitzades des del 2007, que s'implementa, diríem, aquest programa, fins al 2013. Veieu que la curva és progressiva i veieu que és progressiva i molt a poc, però aquesta progressió lenta respon al disseny propi d'aquest programa. És un programa estructurat que, per tant, els aplicadors, les persones que el portin a terme han d'estar formades. No pot ser un programa que el portin a terme professionals que no han primer pogut observar com es du a terme. Per tant, la progressió és perquè volem que hi hagi una fidelitat en l'aplicació, en el disseny del programa. I aquí veieu una mica la distribució territorial. Tots els programes, totes les edicions fetes també, 31 edicions fetes, 245 famílies beneficiades. Dius que aquí les poblacions que han tingut més edicions han estat Barcelona, Sant Feliu i Tarragona. De fet, són 9 poblacions en les quals s'ha pogut experimentar també aquest tipus d'actuació. I ara per ara tots els equips coneixen aquesta actuació preventiva en grups de famílies.
Bé, jo faré una breu descripció del programa Límits, tal com han demanat també aquí en el centre d'estudis, ja que el Joan havia de fer aquesta part, però no ha pogut ser. I només és un repàs molt general a les sessions, diríem, que actualment consten en aquest programa. Bàsicament, tenim 8 sessions. Totes les sessions tenen la mateixa estructura. Una benvinguda, una revisió de la sessió anterior i també dels deures, diríem, que se'ls ha posat als pares per practicar mentre estan a casa. Centra després en aquesta sessió a parlar dels objectius i el contingut de cada una. Es fan exercicis, es tornen a donar deures per casa i es fa un tancament. L'estructura, diríem, de cada sessió sempre és la mateixa i es fa així, evidentment, perquè els pares, vull dir, tinguin una mateixa orientació de què és el que es treballarà en cada una de les sessions. Veieu que aprendre a definir objectius de canvi de la conducta dels fills és la primera sessió. Aquí és una sessió difícil pels pares perquè sempre, generalment, el que plantegen són problemes grans, problemes importants, i els costa molt concretar a vegades petits canvis desitjables per als fills. Aquí els professionals els han de guiar, els han d'ensenyar a reformular els objectius, a focalitzar l'atenció en aquells canvis petits que ells volen aconseguir en el dia a dia amb els seus fills. La segona sessió són les habilitats de comunicació. I realment en aquesta sessió el que es fa és practicar, exercitar, fer molt role-playing. Va molt bé el grup perquè aquí pares que poden tenir més facilitats comunicatives poden servir de modelatge amb d'altres pares. Aquí hi ha expectatives per part dels pares, hi ha idees que circulen entre uns i altres per com jo comunicar al meu fill això, una sanció o una altra. La resolució de conflictes es basa bàsicament en determinar, sobretot identificar quins són els conflictes que tenen els pares amb els fills, i se'ls ensenya bàsicament a fer com una anàlisi d'alternatives. Pensar quines serien les alternatives a la resolució d'aquests conflictes i decidir, en base a això, en quina alternativa voldrien ells treballar. Establir normes i límits. En aquesta sessió es parla sobretot dels estils educatius, dels 4 estils educatius: pares autoritaris, sobreprotectors, despreocupats i també el que seria el perfil idoni, els pares enfortidors. Bé, la supervisió i sancions és la sessió on es parla de quina manera puc comunicar millor aquestes sancions, fer que els pares prenguin decisions amb seny, no contradictòries. Moltes vegades els pares, hi ha contradiccions entre el pare i la mare per la supervisió, per aplicar el càstig, i aquí el que és molt important és treballar de quina manera els pares van a la una d'alguna manera i comuniquen, ensenyen aquestes sancions. Resolució de problemes, es treballa tot el que fa referència a l'autocontrol, la ira i també l'arbre, diríem, de decisió sobre aquesta resolució de problemes. La setena és establir una posició familiar sobre les drogues, és una sessió bastant esperada, com transmetre normes en temes que són més sensibles, i l'última sessió és de seguiment i és on es fa una sessió de reforç, conclusions, també és on els pares poden apuntar, diríem, en un qüestionari de satisfacció la vivència que han tingut durant totes aquestes sessions. I he fet un repàs molt ràpid de tot, jo espero que no m'hagi deixat res, ha sigut una part només introductòria. Dir-vos que bàsicament s'han acomplert tots els objectius plantejats inicialment en el projecte d'implementació del programa, però faltava evidentment l'avaluació de l'impacte d'aquest programa Límits, i avui és un dia
com per tancar, diríem, el cercle, no? El cercle d'una etapa que potser, evidentment, s'obrirà un altre amb els resultats que avui aquesta avaluació ens doni. I fins aquí, res més. Moltes gràcies.